L'alcalde de Morella, Bernabé Sangüesa, renuncia a les 7 places a les quals optava com a treballador públic de l'Ajuntament. El document oficial de persones presentades al procés es va publicar en el butlletí oficial de la província signat pel propi alcalde. Benvinguts a l'informatiu al dia. Territori Sénia és dijous 29 de febrer. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El delegat del Govern a l'Ebre, Albert Salvador, assegura que els pressupostos de la Generalitat discriminen en positiu a les Terres de l'Ebre, amb actuacions com l'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta. Comença el procés de participació ciutadana del Pla Director Urbanístic d'Activitat Econòmica Catalunya Sud. Després de les sessions informatives a Tortosa i l'Aldea, es presentarà l'informe de conclusions a l'equip redactor. La plataforma en defensa de l'Ebre denuncia que el riu no desemboca al mar durant la major part de l'any i que l'episodi de crescuda actual és puntual. Tanmateix, asseguren que l'aigua del riu no és suficient per salvar el delta. En esports, l'handbol Amposta vol reforçar més el liderat a la pista del Barcelona Sants. Tot i les baixes, l'equip confia en sumar els punts en joc aquest cap de setmana. L'alcalde de Morella i líder del partit independent, Bernabé Sangüesa, s'ha vist obligat a renunciar a les 7 places d'ocupació pública a les quals optava en el propi consistori Governa. 8 mesos després d'aconseguir l'alcaldia, Sangüesa s'havia presentat per a aspirar a llocs com, per exemple, el de periodista, ordenança de museus, oficial de brigada, operari de brigada i coordinador de cultura, entre altres. Des de l'oposició consideren que aquesta renúncia no és suficient. Primera valoració dels pressupostos de la Generalitat per l'Ebre. El delegat del Govern a l'Ebre assegura que els comptes discriminen en positiu a les 4 comarques. Entre les partides més destacades, les obres d'ampliació del Verge de la Cinta amb 16 milions d'euros. El pressupost de la Generalitat per este 2024 destinarà 92 milions d'euros a les Terres de l'Ebre. Per Albert Salvador, delegat del Govern a l'Ebre, els comptes discriminen en positiu el territori i suposen un salt qualitatiu important per les 4 comarques. Un pressupost equilibrat a nivell de territori, on el pressupost per càpita a les 4 comarques és clarament superior al pressupost per càpita de la mitjana del país. Per tant, uns pressupostos que, si em permeteu, a nivell d'inversió discriminen clarament en positiu a les Terres de l'Ebre. Per tant, un govern que creiem en la Catalunya sencera és la legislatura on les Terres de l'Ebre i fem un salt qualitatiu important comparativament respecte a la resta de Catalunya. El projecte més destacat són les obres d'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta, amb més de 16 milions d'euros. Pel que fa al projecte del nou hospital, es destinen 500.000 euros que se sumen a l'altre mig milió de comptes anteriors. Tot i que la plataforma pel nou hospital havia reclamat 2 milions, el delegat assegura que el govern català destinarà les partides necessàries per al projecte. Jo insistixo en la fase que estem del nou hospital, on encara ni l'Ajuntament té els terrenys, no és que no el tingui la Generalitat, sinó que no els té ni l'Ajuntament. Tant de bo haguem d'habilitar, ho tenim ja molt parlat amb la Secretaria General del Departament de Salut, tant de bo haguem d'habilitar alguna partida suplementària per seguir avançant en el nou hospital. Insistixo que el problema del nou hospital no serà en cap cas el pressupost de la Generalitat des de 2024. Destaca també la partida de 3 trams del 2+1 de la C-12 amb 30 milions d'euros. També es rehabilitarà amb ferm sostenible les carreteres C-42 entre Aldea i Tortosa i la C-221 a Batea, amb un pressupost de 5 milions d'euros. Els pressupostos també contemplen 7 milions per les obres de la xarxa de rec del Xarta Sénia i 6 més per l'estratègia Delta. I el Departament de Territori ha iniciat el procés participatiu previ a la redacció del nou Pla Director Urbanístic d'Activitat Econòmica que ha de reordenar i potenciar l'àmbit industrial del polígon Catalunya Sud. Les reunions han començat aquesta setmana als dos municipis implicats, a Tortosa i a l'Aldea.
A la capital del Baix Ebre s'ha celebrat este dimecres amb veïns i veïnes i personalitats del món econòmic i social. Després de les sessions informatives, als dos municipis es presentarà l'informe de conclusions a l'equip redactor del projecte. Per això se fan aquestes sessions on s'explicarà de quina manera s'ha de portar a terme aquest procés de participació, on podran acudir-hi des del mateix veïnat, des de diferents agents econòmics com les mateixes associacions empresarials, sindicals o també qualsevol altre tipus d'entitat, perquè l'objectiu, com us comentava, és buscar el consens i que, per tant, la reordenació d'aquest àmbit tan important i també el seu creixement en més de 670 hectàrees se pugui fer de manera consensuada i participada. Diguéssim, és una mirada endavant, més enllà diguéssim, de satisfer la necessitat, la urgent necessitat de satisfer diguéssim, aquest tipus d'oferta de sòl d'activitat econòmica de gran format, sobretot diguéssim, té en compte el futur, no el futur, el present, la situació climàtica d'emergència ambiental en la qual estem sumesos i que, per tant, doncs, a pensar doncs, que, evidentment, la millor manera de descarbonitzar doncs, és pensar en la mobilitat. L'empresa Electra Energia ha estat adjudicatària de diferents lots de subministrament elèctric de la Diputació de Castelló a través de la central de compres, un sistema que permet reduir la despesa en la factura energètica als municipis menuts, ja que tenen accés a un contracte més eficient amb el preu a cost de mercat. Electra Energia ha estat adjudicatària de diferents lots de subministrament elèctric per part de la Diputació de Castelló mitjançant la seva central de compres. Lots que responen a diferents tarifes que hi ha vigents actualment. Electra Energia es presenta a la central de compres de la Diputació des de ja fa molts anys. En aquesta oportunitat existeixen algunes diferències substancials respecte a convocatòries anteriors. Una d'elles, sense cap dubte, es centra en els preus de mercat que seran variables, qüestió aquesta en la que Electra Energia compta amb experiència. Enguany, la diferència que hi ha respecte a altres anys és que els preus són indexats a mercat, que vol dir que la referència del preu base és el mercat, no? El preu que és del mercat. Per tant, aquests preus se comportaran tal com se comporta el mercat elèctric. A Electra tenim experiència en això perquè les nostres tarifes de clients ja són indexats al mercat des de fa molts anys. Què podem destacar d'aquest tipus de tarifa? Pues que ara, per exemple, el mes de febrer el preu ha caigut molt i, per tant, pues, tots els ajuntaments que contraten en Electra pues, se beneficiaran d'aquesta caiguda de preus que s'espera que sigui, que se queden els preus baixos, no?, durant tot l'any 2024. El mercat elèctric ha patit importants canvis en els darrers anys, si bé ara la situació ja està normalitzant-se un poc i es recomanen les tarifes indexades, preferiblement sobre les fixes. Veníem d'uns anys una miqueta complicats a causa de, bueno, pues ja ho sabem, no? La crisi de l'Ucrània, el gas i demés, i ara el mercat s'està tornant a estabilitzar, els preus estan baixant i això se refleja en les factures de tots aquells clients que tenen preus indexats a mercat. Els preus fixes poden ser positius en certa manera quan el mercat està molt alt, si és que has firmat un fixe una miqueta baix, però ara per ara pues, l'indexat és la millor opció. No? Sempre diuen que a la llarga te beneficies més si vas a mercat que si vas en un preu fixe. Electra Energia també informa que participa en esta licitació a la província de Castelló amb algunes limitacions, potenciant els vincles amb els municipis que són clients històrics. Electra participa d'ella en un volum de quilowatts limitant, perquè el que no volem fer, o al contrari, el que volem mantindre són sobretot els ajuntaments de la nostra zona, els ajuntaments que històricament han sigut clients d'Electra. No? Entonces, en un volum limitant, que a hores d'ara pues, ja tenim cobert, no? Són molts els ajuntaments que s'han interessat, però bueno, gràcies a aquest volum nosaltres ens assegurem els ajuntaments de la nostra zona per a seguir tenint els clients habituals i a part d'ahir completem ja en algun ajuntament més de la zona de la Plana, l'Alt Palància, el Maestrat, etc. Adjudicacions que han estat aprovades per la Junta de Govern de la Diputació en el contracte derivat tant de l'acord marc de subministrament d'energia elèctrica amb la central de contractacions. Este sistema permet reduir la despesa de la factura energètica als menuts municipis.
Avui, 29 de febrer, es commemora el Dia Mundial de les Malalties Rares, una jornada per a conscienciar a la societat que les persones que viuen amb una malaltia minoritària pateixen desigualtat d'accés al diagnòstic o al tractament, entre d'altres. És per això que avui els volem parlar d'un dels casos a les Terres de l'Ebre, és el de l'Adrià, pateix distròfia muscular congènita per dèficit de col·lagen 6, una malaltia que no té cura i que és degenerativa. Els seus pares van decidir afrontar aquesta situació creant una fundació per a buscar aquesta cura a través de la investigació. Noelia Canela dedica aquest petit racó de la seva oficina a la fundació que va engegar fa 8 anys en conèixer el diagnòstic del seu fill. Adrià pateix distròfia muscular congènita per dèficit de col·lagen 4, una malaltia minoritària que no té cura i que afecta la mobilitat i a la capacitat de respirar i que empitjora en els anys. En el moment de conèixer la notícia, la informació sobre la malaltia era zero, per això va impulsar un projecte per impulsar la investigació. Per nosaltres poder crear aquesta fundació ens va donar també esperança, perquè vam pensar sense investigació no hi ha esperança perquè no hi ha solució. Llavors, poder fer aquesta fundació i veure que realment serveix d'alguna cosa, que podem arribar a tindre una cura, però nosaltres ja ens ajuda a aixecar-nos cada dia i seguir endavant. Però Noelia lamenta la falta d'inversió pública. Assegura que si no fos per fundacions com la seva, la investigació seria inexistent. Si no hi ha organitzacions i privades, entitats com la nostra, que impulsen les investigacions d'aquestes malalties rares, la investigació no existeix, perquè els científics també ens ho transmeten així. O sigui, la nostra investigació, si no haguéssim estat nosaltres darrere, ells ja ens diuen que ja no s'haguessin ni posat, no? Perquè no sobreviurien tampoc amb els fons públics. L'esforç d'aquesta i altres famílies ha permès engegar importants línies d'investigació i un registre de famílies afectades. El seu fill, Adrià, agraeix als seus pares tot el que fan. Jo estic molt orgullós d'ells. No qualsevol pare podria fer això. Sense ells també m'ajuden molt a casa. En qualsevol batxa, per dir-ho d'alguna manera, ells m'ajuden a seguir endavant i lluitar. Paraules d'agraïment per als pares, però també per als seus amics. Jo, quan vaig pel carrer, quan faig trajectes llargs, necessito la cadira elèctrica o la manual per poder desplaçar-me, perquè quan camino durant molt temps em canso molt. Els meus amics m'ajuden molt, sense ells no podria fer res, la veritat. M'animen molt a sortir pel carrer, a jugar, a divertir-me, a tot. Aquest suport, el de la seva família i la de professionals com la seva fisioterapeuta, fan que el dia a dia d'Adrià sigui el més semblant possible a la resta dels seus amics. Perquè, com diu la seva mare, amb la malaltia no et pots enfadar, sinó aprendre a viure amb ella. El cabal del riu Ebre ha continuat augmentant este dijous i s'ha arribat gairebé als 1.100 metres cúbics per segon i a un nivell de 3,7 metres. Unes avingudes provocades pel desembassament del pantà de Mequinensa per absorbir les pluges provenents de les capçaleres dels rius. Tot i això, des de la plataforma en defensa de l'Ebre, asseguren que aquesta aigua no és suficient per a salvar el delta i recorden que durant 10 mesos a l'any el riu no desemboca al mar. La imatge del riu Ebre des de Tortosa d'estos dies és la d'un riu ample i cabalós, i és que el pantà de Mequinensa està desembassant aigua per absorbir l'avinguda prevista a causa de les pluges al nord de la península. Però l'altra realitat és que durant bona part de l'any el nivell de l'aigua de l'Ebre no arriba a un metre al seu pas per Tortosa. Per això, des de la plataforma en defensa de l'Ebre, asseguren que amb les imatges que surten als mitjans de comunicació i a les xarxes socials se pretén generar un estat d'opinió per tatxar la gent de les Terres de l'Ebre d'insolidària quan se relacionen amb la sequera que viu la resta del país. D'alguna manera, si ens vol presentar a la gent de les Terres de l'Ebre com a insolidaris, com a poc col·laboradors en la problemàtica que hi ha al centre de Catalunya. Per tant, s'aprofita qualsevol circumstància que passi el riu al marge de per què passa, al marge de l'objectiu o l'argument objectiu, per a crear un estat d'opinió que sigui desfavorable contra nosaltres, amb la qual cosa dificultarà tot el que farem
per a defensar el que seria l'estabilitat del riu, el delta i un canvi de gestió de l'aigua. Des de la plataforma en defensa de l'Ebre denuncien que el riu durant 10 mesos a l'any no desemboca al mar, per això asseguren que la crescuda actual és un fet puntual. L'Ebre durant 10 mesos a l'any no desemboca al mar, se queda entremig. Això és un episodi puntual i temporal que ojalà durés molt de temps, però que no durarà. El que ens preocupa és que se vulgui utilitzar com a imatge en contra de la gent del territori. No som insolidaris. El que passa és que som gent responsable que apostem per un model de país diferent amb el qual la gent de les Terres de l'Ebre tinguéssim la igualtat d'oportunitats que la resta de Catalunya. I el riu és fonamental per temes mediambientals, econòmics i d'identitat. La previsió de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre és que el cabal al seu pas per Tortosa se mantingui estable en els pròxims dies i que no augmenti més. El jaciment de la Lloma Comuna a Castellfort rebrà actuacions durant aquest 2024. Així ho contempla el pla anual d'excavacions de la Diputació de Castelló, per al que enguany comptarà amb una aportació de 85.000 euros. La Diputació de Castelló ha presentat el Pla Anual d'Excavacions per a 2024, que contempla actuacions en 20 jaciments de la província, entre els quals es troba la Lloma Comuna de Castellfort. El Programa Anual d'Actuacions Arqueològiques i Consolidació de Jaciments té com a objectiu descobrir, preservar i promoure el ric patrimoni arqueològic que jau en l'interior de la província de Castelló. Per aquest pla s'han reservat 85.000 euros. La campanya abordarà llocs arqueològics clau en col·laboració amb experts, arqueòlegs locals i comunitats amb la finalitat de desenterrar les arrels de la nostra història comuna. En el capítol d'excavacions, analítiques i sondejos, el Servici d'Investigacions Arqueològica i Prehistòrica intervindrà en jaciments situats a Geneta, Vinaròs, la Serra d'en Galceran, Montant, Benàfer, Llucena, Almenara, Eslida, Coves d'en Vinromà, Alcalà de Xivert, l'Alcora, Onda, Burriana, Sucaina i Torralba del Pinar, sent esta darrera una activitat de prospecció per a catalogar i documentar llocs d'interès. D'altra banda, en els jaciments d'Alcalà de Xivert, el Castell, Benàfer, el Castillejo i Castellfort, la Lloma Comuna, es durà a terme la seva consolidació i posada en valor. L'Escola Rural Agrupada del Tastavins, que es compon dels municipis de Mont-roig, Pena-roja i Font d'Espala, han col·laborat amb la campanya solidària Mariola per enviar roba i calçat a l'Índia a través de l'ONG Global Humanitària. Carregats de bosses en una finalitat solidària, este dimecres les famílies de Mont-roig, Pena-roja i Font d'Espala en xiquets en edat escolar venien més carregats que mai a l'aula i és que des de la direcció del CRA han decidit participar en la campanya solidària Mariola, una iniciativa de la ONG Global Humanitària que treballa a Baruipur, una ciutat tocant a Calcuta, a la Índia. Normalmente casi todos los años nos llaman por teléfono estas asociaciones de recogida de ropa y contactaron con nosotros hace un mes, mes y medio y nos dijeron el día que iban a buscar la ropa. Entonces repartimos la información en las familias, tanto en Mont-roig, Font d'Espala como en Pena-roja. Una iniciativa solidaria que ha tingut molta aceptació per part de les famílies. Ha traído la gente mucha bolsa de ropa y en el resto de localidades suponemos que también, porque no les dijimos a las familias que hasta hoy no las trajeran, más que nada porque no hay espacio para guardar bolsas. Entonces la respuesta ha sido muy buena. Tot i que la roba s'ha replegat a les escoles, no només se podia donar roba infantil, sinó també per a adults, així com altres tèxtils. Suele ser ropa de niños, aunque no las abrimos, pero mucha gente hace también limpieza de armarios, también de mayores, y aprovechan estas ocasiones para ropa que no vas a usar y en vez de tirarla a los containers, pues mira, la das a estas asociaciones que pueden sacarle algún provecho. I és que tot ajuda és poca, per això des del CRA Tastavins agraeixen la col·laboració i el suport obtingut per part de les famílies. Torna una nova edició de la campanya Botigues al carrer. Aquest diumenge els comerços tornaran a ser els protagonistes omplint el centre de Vinaròs amb els seus productes. Prop d'una trentena d'establiments oferiran els seus productes de final de temporada de tardor-hivern. Aquesta setmana la regidora de Comerç, Carla Miralles, i la presidenta de l'Associació de Comerciants de Vinaròs presentaven aquesta nova edició. Estarem des de la plaça parroquial a la plaça del Mercat i agarrarem una part de travessies a Font
en la que hi haurà 25 comerços en tot este recorregut d'una gran varietat d'articles, oferint els productes que hi ha com a colofó de la temporada, que acaba l'hivern i es començarem i donarem pas a la primavera-estiu. En aquesta campanya donem ja per conclosa l'època de rebaixes i donarem pas a tota aquesta nova campanya. Aquesta és una de les coses que se poden fer de forma diferent en la campanya de botigues al carrer, apoyant a lo que és el comerç local, apoyant a lo que és el comerç de proximitat i apoyant també aquest esforç que des dels comerços se fa per a que vosaltres, tots els que viviu en aquesta ciutat i en la contornada, en la comarca, perquè sense la comarca tampoc no seríem el comerç que som, pues, bueno, que poguésseu veure i que poguésseu tindre a l'abast tot allò que vos pugui fer falta en un moment donat. Crec que entre uns i altres és necessari eixa correlació per a poder seguir treballant junts i al final l'objectiu és no, que la nostra ciutat de Vinaròs sigui un referent comercial. Crec que el tenim. Tenim una gran quantitat, a pesar de les circumstàncies. Tenim la matèria prima la tenim i crec que és faena també, tant per part de l'Ajuntament, de l'administració pública, com també de la iniciativa privada, el treballar conjuntament per a que tot això, bueno, dins d'esta campanya i moltes més que en poguéssim fer i totes les iniciatives que puguen també revitalitzar, com bé dia, i reactivar o sumar encara més tot el que estigui derivat del final de promoció de la nostra ciutat. La Ràpita intentarà recuperar les festes taurines durant les festes del Carme al mes de juliol. Els actes taurins del Carme s'havien començat a celebrar als anys 60 i fa dues dècades que es van deixar de fer. A partir de la proposta de dues entitats taurines, el consistori ha iniciat els tràmits i el ple municipal ha aprovat les dates en què es demanarà tornar a fer bous. La proposta es va aprovar per unanimitat. Ara l'Ajuntament traslladarà la petició a la delegació del govern per fer tres tardes de bous i un capllaçat durant la festivitat del Carme. A més, el ple també va donar suport a la proposta de la penya del bou capllaçat perquè la Ràpita puga acollir l'any que ve el Congrés Estatal de Bous de Corda. Parlem d'una de les festes més arrelades a la nostra ciutat que a poc a poc es va anar perdent. Des que vam entrar al govern municipal teníem molt clar que el nostre objectiu era recuperar aquestes festes tradicionals, no perdre els nostres orígens, les nostres arrels i poder tornar a recuperar aquests actes taurins a les festes de la Mare Déu del Carme. Hem de dir que és de l'any 1978 que es van celebrant i ara portàvem quasi gairebé 20 anys sense poder celebrar aquests actes taurins a les festes del Carme i gràcies a la iniciativa del que són aquestes dues associacions taurines, juntament amb l'esforç del govern municipal, intentarem que aquest 2024 sigui una realitat. Minuts ara pels esports. L'handbol Amposta visitarà aquest cap de setmana la pista del Barcelona Sants buscant una nova victòria que li permetisca seguir liderant amb fermesa la Lliga Catalana Sènior Femenina. Tot i les baixes, l'equip és optimista i confia en sumar els punts en joc. L'handbol Amposta visitarà diumenge a les 6 la pista del Barcelona Sants, en la que serà la 22a jornada de Lliga. Les ampostines lideren la taula amb 37 punts i el seu rival és 13 amb 16 punts. Tot i això, Joan Curtó, entrenador de l'Amposta, explica que afronten el partit amb el màxim respecte. És un equip que ha guanyat molts partits, va guanyar contra el Garbí, va guanyar la Roca, el Cardedeu no va guanyar però va apretar moltíssim. I bueno, naturalment, el màxim respecte, jugar allí. Sabem que qualsevol equip pot complicar i més fora de casa. I la veritat és que últimament el Barcelona Sants està traient bons resultats i estan jugant bé. Ells juguen una defensa 5-1, depèn de qui faci l'avançat la fan més o menys profunda, però bueno, treballarem una mica a atacar aquesta defensa, intentar apartar aquest avançat del mig, intentar afonar-lo per a buscar llançament i sobretot nosaltres ens centrarem en el que fem habitualment, que és el nostre joc, defensar molt dur,
intenta que no acaben les accions, tallar pilotes i a partir d'aquí pugui sortir la contra. Joan comenta que tenen baixes importants, però confia en la plantilla per a treure endavant el partit. És veritat que ara tenim baixes importants, molt importants, però bueno, també és veritat que les jugadores que tenim, que no són tan habituals, han fet un pas avant. Sempre ho fan quan fan falta i segurament aquesta setmana ho tornaran a fer. I esperem i desitgem guanyar els dos punts, ja que estem en una lluita entre els quatre de dalt que sabem que qualsevol pinxada passa factura. L'Amposta veu cada vegada més a prop l'objectiu marcat a principi de temporada. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 29 de febrer. Que tinguin una molt bona nit. Mm-hmm.